Les 10:33 del matí us han sorprès les dades de l'enquesta europea de violència contra les dones. És la pregunta del dia avui a Matins i fa referència a aquest informe publicat de la Unió Europea dient que les coses estan lluny de resoldre's en aquesta qüestió. N'hem parlat abastament avui en el programa i m'agradaria, abans d'acabar aquesta part de tertúlia, que comentéssim una mesura que d'alguna manera vol venir a contribuir a fer una miqueta més solucionable un altre problema que tampoc acabem de resoldre en aquest país, que és el de l'accés a l'habitatge. Ja no només el de l'accés a l'habitatge, sinó en com es paga aquest habitatge i com el paguen les persones que, i com denunciava la síndica, per exemple, penso, de Barcelona en el seu informe, la mateixa Creu Roja la setmana passada va treure un altre informe, gent que ja no pot pagar ni els habitatges socials. És a dir, que deixen de pagar ja els pisos més barats que hi ha al mercat. En aquest sentit, saben els espectadors, perquè n'hem parlat molt, que alguns ajuntaments van prendre la iniciativa, van decidir multar aquells bancs que tinguessin pisos buits i que no estiguessin posats a disposició del lloguer, i ara s'hi ha afegit la Generalitat, i estava treballant des de feia temps, i ahir el conseller Vila va donar a conèixer alguns detalls d'aquesta normativa. Es calcula que hi ha 15.000 pisos buits en mans d'entitats bancàries en 70 municipis i, d'alguna manera, si els tenen més de 2 anys buits, s'exposen ara a multes entre 850 i 1.650 euros per cada habitatge. El conseller Vila va dir que no era una mesura d'afany recaptatori, sinó que era una mesura d'afany que aquests pisos arribin al mercat i, d'alguna manera, acabem amb aquest sense sentit de tenir pisos buits i gent que no pot accedir a l'habitatge. No sé si és una mesura en la qual hi confieu o no en resoldre el que ha de resoldre. Jo no gaire. No gaire, per què? A veure, d'una banda, crec que el govern ha legislat una mica contra cor i es nota. Per tant, tot i no ser especialista, hi ha coses que no em lliguen molt. Aquí sí, aquí no, en funció de la demanda, totes aquestes coses és una mica complexa. Però és que si se'n sortís, dubto també de la bondat de la mesura i intentaré explicar-me. Tu ara apuntaves, molt encertadament, que hi ha una greu preocupació per a aquelles persones que no poden pagar ni uns mínims. Evidentment, quan tu el que vols forçar és que un determinat bé surti al mercat és a canvi d'alguna cosa. I, per tant, a aquesta gent no se li solucionarà el problema. I, en canvi, si tingués èxit aquesta mesura, enfonsaria el mercat de lloguer a Catalunya, la qual cosa significaria crear un problema nou. És a dir, hi ha una sèrie de gent que té unes rendes vinculades als lloguers d'un pis, gent gran, etcètera, que si de bones a primeres, els bancs, que tot i tenir-hi molt a perdre, són els que menys hi tenen a perdre, realment els collessin lo suficient i traiessin a l'estoc d'habitatge al mercat de lloguer a preus per sota del propi mercat per aconseguir la rebaixa del preu, això tindria un impacte en moltíssimes economies familiars que, evidentment, ho passaria molt pitjor que el Consell d'Administració d'un banc que, a l'hora de la veritat, farien per complir si la multa és més greu que el benefici. Per tant, el problema crec que el continuarem tinguent en els casos més extrems, que és allà on s'hauria d'actuar d'una forma amb cirurgia molt directa, i crec que s'ha fet una llei poc efectiva i diria que gairebé de forma afortunada. Algú li veu alguna virtut més que el Rafel? No, jo, des del punt de vista d'anàlisi política, trobo interessant que el govern de la Generalitat, que a l'època del tripartit, quan es va intentar una llei que no només paralitzava, sinó que preveia en alguns casos l'expropiació, doncs va ser molt contundent, va ser molt crítica a Convergència i Unió. Ara, en part, fruit de l'evolució, evidentment, de la societat, de la pressió social i de l'acord amb Esquerra Republicana, en el qual hi ha aquest punt, doncs evoluciona, i estic molt d'acord amb el que deies, perquè, efectivament, em consta que això ha estat un part molt llarg, el de, atenció, ahir es va aprovar la memòria de l'avantprojecte de llei que ara ha d'acabar d'aprovar el govern, enviar-lo al Parlament, i, si tot va bé, entrarà en vigor l'1 de gener del 2015. Sí, m'havia deixat de dir això, estem parlant de l'any que ve. Per què ha tardat tant el govern en fer la memòria de l'avantprojecte? Primer, perquè dins del govern hi ha tensions, perquè, evidentment, diguéssim, l'ànima més liberal de Convergència i Unió no li agrada gens aquest intervencionisme. Segon, perquè, evidentment, estem parlant d'una taxa que va, diguéssim, a perjudicar, tot i que té moltes excepcions, a un sector com és el de la banca, que és un sector, com tots sabem, molt poderós. Jo dic el que sé. I, per tant, la gestació de l'avantprojecte ja ha estat llarga. Segona, ara la tramitació al Parlament també hi haurà tensions, perquè, evidentment, les esquerres intentaran pujar el barem que hi ha en funció de metres quadrats, etc., o minimitzar les exempcions. Convergència i Unió i el PP molt probablement faran el contrari. Per tant, tindrem aquí un debat molt legítim i també molt sa, i veurem si a partir de l'any que ve això entra en vigor. I quan entri en vigor, si les excepcions... El govern el que ha dit, o el que diu, és que preferiria que els bancs treguin a lloguer
que no haver de penalitzar-los, que l'única intenció és estimular. Si es fa aquesta llei, que es faci molt bé, perquè si la memòria només infidel, a Andalusia hi ha una llei que ha sigut recorreguda i que el Tribunal Constitucional se l'ha carregada. En segon lloc, és una llei de tipus cosmètic, és a dir, de donar la sensació que es fa una mida d'un contingut social que jo sincerament crec que no el produeix, perquè un fenomen que s'està produint al mercat immobiliari és en aquests moments que tot el que es posa en venda a uns preus que són relativament raonables és acaparat per inversors. És a dir, si els preus baixen, els pisos, evidentment... Qui compra, no? Esclar, o sigui, us ho dic. I llavors, en aquests moments és cert que les entitats financeres... Una cosa voldria dir, de la mateixa manera que no es pot dir tots els notaris són així, tots els periodistes són així, o tots els bisbes són així, no es pot dir totes les institucions financeres són així. O sigui, hi ha institucions financeres que el tema de les preferents l'han solventat i hi ha institucions financeres que no l'han solventat. Hi ha institucions financeres que fomenten el lloguer dels seus pisos i hi ha institucions financeres que no ho fan. Llavors, les mides d'estímul jo crec que aquesta llei sincerament no és. És una llei, torno a repetir, cosmètica. Inclús a mi m'ha estranyat que es presentés a la Generalitat per la forma que s'ha presentat per polítics que considero que són solvents i serios. Sí, tens raó que podria tenir algun problema de constitucionalitat. De fet, van dir que trigaven tant també perquè se l'havien de mirar molt bé, almenys és el que se'ns va dir en el seu moment, no? És a dir, estem trigant perquè no volem... El que passa és que des de la perspectiva del dret de propietat, diguem-ne que el dret de propietat queda limitat per la funció social del dret de propietat. Per suposar. Diguem-ne, aquí... La propietat quiritària ja no existeix. Exacte. També dues coses volia apuntar. Dependrà molt, efectivament, de si, diguem-ne, el no pagar la taxa o el benefici que s'extreu compensa el no pagament de la taxa o el pagament de la taxa. I després l'altra qüestió és que, clar, també en funció d'elles, totes les entitats financeres no són iguals. Efectivament, hi ha entitats financeres que es troben en fallida, que són propietàries de molts pisos, que han rebut quantitats ingents de diner públic, i aquestes entitats financeres una possibilitat de retornar a la societat tot el que han rebut de diner públic a costa dels contribuents, en part podria ser aquesta. Si commuten una cosa per l'altra, ells estarien encantats, eh? Només una qüestió tècnica. Una gran part d'aquests immobles ja no estan en mans de les entitats financeres, sinó que estan en mans del Sareb. Del Sareb. És a dir, el banc dolent. I el Sareb, jo crec que, encara que volgués, no podria pagar cap sanció. Jo vaig sentir ahir un membre de l'APA, La plataforma d'afectats per la hipoteca? Que deia exactament que aquesta llei no servia, que de fet venia a ser una mesura de caràcter cosmètic i que és una política... I d'altra banda, queda pendent una qüestió que és que l'anul·lació d'aquesta terrible normativa de que perds l'habitatge i has de seguir pagant la hipoteca, que això ha de seguir el seu curs i que l'altre dia deia l'Ada Colau que ella estava convençuda que tardaria més o menys però que acabarien guanyant. I em sembla que des d'una altra perspectiva el que s'hauria de plantejar és una política d'habitatge des del govern, no aquestes mesures de caràcter cosmètic. Però, esclar, segurament això necessitaríem un altre tipus de govern. És possible, sobre el tema que apuntaves de la dació en pagament, és possible que s'acabi guanyant la batalla per part de la plataforma contra els desnonaments, però, clar, s'acabarà guanyant la batalla de la dació en pagament, diguem-ne, de cara al futur, cosa que no resoldrà el problema de cara al passat i de cara a la gent que acumula deutes amb les entitats financeres molt superiors al valor de l'habitatge que ja van tornar. En tot cas, com advertia el Fidel, això aplicat no ho veurem fins a... Si tot va bé, la previsió del govern és que entri en vigor, si tot va bé, 1 de gener de l'any que ve. El gener de l'any que ve, per tant, serem a temps de veure com evoluciona. Us he fet anar abans un moment fins a Madrid perquè hi havia aquesta roda de premsa del ministre d'Assumptes Exteriors espanyol i rus. Sembla que s'ha acabat. El ministre Margallo ha demanat aquest dimecres respecte a la legalitat nacional i internacional a Ucraïna, incloent inviolabilitat de les fronteres, integritat territorial del país i sobirania nacional sense ingerències externes.
A més, Maragall sembla que ha demanat que substitueixi la lògica de la confrontació per la de la cooperació i, a més, ha fet èmfasi en considerar Rússia un soci important en la resolució de numerosos assumptes claus internacionals. T'ha traït el subconscient. García Margallo, he dit Maragall, no? Maragall una mica, sí. Són dos noms que són notícia avui. T'ha sortit el subconscient. Escoltem a García Margallo. Las leyes internacionales y las leyes internas consagran tres principios: la indivisibilidad la inviolabilidad de las fronteras, la integridad territorial y el principio de la soberanía nacional sin injerencias externas. En cuanto a la Constitución ucraniana, es conocido que la Constitución consagra la indivisibilidad del territorio, la pertenencia de la República Autónoma de Crimea a Ucrania, y esos son los principios a respetar. A l'espera de saber si això era resposta a una pregunta o li ha sortit sol, per entendre'ns, que és el dubte que jo ara tinc, és obvi que se li entén tot, al senyor Margallo, eh? Se li entén. Està parlant de nosaltres, se li entén. No sé, potser és que ens mirem massa al malic, no ho descartem tampoc, però realment el discurs és contundent. És contundent, no? Sí, està preparant, diguem-ne, els precedents per tal d'aplicar-los, de mirar cap aquí. Cosa que també, de tota manera, és la paradoxa que apuntaves abans, que el ministre d'Afers Exteriors és el que més parla de Catalunya, diguem-ne, que indica que d'alguna manera sí que ja estem una mica emancipats, de manera que ja ens tracta també t'ha tret el subconscient el aquí, ministre de Relacions Exteriors. En tot cas, jo crec que la lectura del ministre García Margallo la fem en aquests termes, però jo crec que és inevitable en el context que estem, però posem-nos en la tessitura que hagués dit alguna cosa contrària a això. Això sí que seria notícia, eh? És a dir, l'element noticiable, i més en la posició europea, és que, en fi, jo crec que la manera de parlar i la contundència que té algunes expressions és el que ens encén la llum d'alerta. Però, en tot cas, Europa sí que, si ara fes una posició pro-russa, dir, escolti, Crimea s'autodeterminar, perquè, a més, això ja ho van... Com que hi tenien la flota els russos, ja se sabia que això aniria per aquí, i si mai venien baldades, això és la carta que teníem amagada, això que votin, o que... Això sí que seria un escàndol gros. Jo sempre defenso el dret com un instrument per als procediments, però el dret no consolida mai les situacions. Els fets acaben imposant sempre. I amb el tema d'Ucraïna jo ho tinc absolutament clar. La petita Rússia, que és Ucraïna, una part és Rússia i l'altra part és Occident. I aquí és una de les zones on te topen les plaques tectòniques. La placa tectònica, diguem-ne, eslavòfila i la placa tectònica occidentalista. És el mateix que passava a Bòsnia-Hercegovina. És a dir, passarà el que tingui que passar, però la part oriental d'Ucraïna, d'una forma o altra, articulada d'una forma o altra, es quedarà sobre la influència russa, però absolutament. No en tinc el menor dubte. Sembla de tota manera que la part oriental, els russòfons, una gran part se senten ucraïnesos. Una cosa és la llengua i l'altra és la identitat nacional. No sempre és només... Sí, saps què passa, Anna? Que la identitat nacional d'Ucraïna... Ucraïna es va formar com nació de veritat l'any 1939 i és independent des de 1991. A la Primera Guerra Mundial hi havia regiments amb l'exèrcit austro-hongarès i amb l'exèrcit rus. És a dir, mira, això no és com aquí que hi ha tantes muntanyes. La plana europea, les fronteres, van d'un cantó per l'altre. Referint-me a Alemanya, un alemà deia, diu, al cap i a la fi, que la frontera oriental d'Alemanya sigui 200 quilòmetres més enllà o més ençà. Què importa? Això és un invent napoleònic i que nosaltres som els únics que ens hem cregut, això de que l'accident geogràfic sigui frontera, i això que els catalans ens han partit el que els importa és la llengua, la cultura. El que passa en el cas d'Ucraïna... Això és napoleònic absolutament, eh? En el cas d'Ucraïna ens trobem també això amb un moviment popular de reivindicació de més democràcia, de més llibertats, del dret a viure, i d'altra banda la pugna i la confrontació de dues màfies. De dues màfies, que tant d'un cantó com de l'altre. I que els uns estan jugant la Unió Europea i els Estats Units, que parlen molt fàcilment de situacions de tensió, però ells fa molts anys que no han tingut una guerra a casa seva. Les guerres les hem viscut
els europeus aquí. I cada guerra s'ha saldat, a pesar dels morts nord-americans, s'ha saldat amb un benefici pels nord-americans. Això no ho oblidem. I que el senyor Kelly vagi donant lliçons de democràcia, sabent el comportament dels Estats Units, l'Iraq, el Pròxim Orient i tot el que vulguis, també, home, és a dir, aquí... Això és veritat. Cosa que no vol dir que a Putin ens sembli un senyor fascinant, ja sabem el que és la Rússia actual. Ara, jo als Estats Units sempre li agraeixo per almenys una cosa en el que és el meu horitzó vital, que és que qui va acabar amb la guerra de Iugoslàvia va ser ell, perquè jo del que no m'enfio... Però qui la va provocar? Qui la va provocar? La va provocar, bàsicament, Alemanya amb l'ajut d'una part d'Itàlia. No, la va provocar Sèrbia i l'imperialisme serbi. Allà els interessos alemanys van ser fonamentals. L'impuls, la ruptura primera, si està escrita 1000 vegades, la ruptura primera està impulsada per Alemanya. Veurem com acaba i dèiem que segurament Ucraïna s'ha convertit en el punt calent d'aquesta nova guerra freda, d'alguna manera, que fa setmanes que és sobre la taula i que hi ha aquesta escala de tensió verbal, que de moment només és verbal, de vigilància mútua, però que sobre el terreny, mentrestant, passen coses, hi ha episodis de tensió. Ahir veiem trets a l'aire d'uns soldats, quan es van trobar 2 grups de soldats, per tant, qualsevol guspira, hi ha un risc gros d'inflamació que esperem que no n'haguem de veure més. Deixeu-me que afegeixi les opinions dels espectadors a la pregunta del dia d'avui a Matins. Us han sorprès les dades sobre aquesta enquesta de violència contra les dones de la Unió Europea. La Isabel de la Garriga ha trucat per dir que no li sorprenen les dades perquè assegura molts homes veuen les dones com una diversió, igual que una cursa de motos o un partit de futbol. Des de la Roca, la Carmen, convençuda que a Espanya i Portugal hi ha tantes víctimes de violència de gènere com als països nòrdics. En la seva opinió, el problema és que al sud es calla molt i el tema és tabú. La Cecília de Barcelona explica com la seva mare va ser víctima durant anys del maltractament psicològic del seu marit. Fa 50 anys les víctimes no tenien el suport de ningú, ni de la família, ni dels amics, ni de l'Església. Denuncia. I també des de Barcelona, la Maria Lluïsa diu que la majoria de dones que denuncien agressions en aquesta enquesta deuen tenir més de 40 anys. Diu que, afortunadament, les dones joves ja no es deixen agredir, afirma. I afegim l'opinió de la Mariluz, que ens truca des de Manresa. Mariluz, bon dia. Bon dia, Lídia. Digui'm. Bueno, a mi no m'ha estranyat gens. Vull dir, la pregunta era aquesta, oi? Us ha estranyat? Si us ha sorprès. Us ha sorprès, això? No m'ha sorprès perquè, mira, jo el que estic veient des de... Jo ja fa 26 anys que estic separada. Això ja vol dir que soc una persona gran. Bueno, vaig estar 19 anys casada i 14 maltractada. En totes les menes de maltractaments que hi entrin, tots els que hi ha. Llavors, clar, han passat els anys, jo en aquests anys he hagut de fer un camí a la meva vida per sentir-me bé, per trobar-me molt bé. Actualment tot això ja està fet, però el que sí estic veient fa molt de temps que la societat no canvia, la societat no ensenya. Jo no sé qui hauria de ser, que entenguessin que aquí s'havia d'aprendre, s'ha d'aprendre a ser respetuós, tant els homes com les dones. Mariluz, disculpi, en primer lloc, gràcies per confiar en el programa i per trucar per explicar en primera persona una cosa que és un testimoni que entenc que forma part d'un capítol de la seva vida. Vostè, després d'aquests 14 anys en què diu que va patir maltractaments, vostè ara està bé? Jo vaig estar, quan em vaig separar, vaig estar uns anys malalta de l'ànima, que diuen, que sembla... Hi ha persones que ja ho saben, això, que l'ànima em malalteix. L'entenem perfectament, Mariluz. Doncs, bueno, jo ara estic vivint una època molt bona del meu jo-jo. No estic acompanyada, això no vol dir que hagis de refer la vida perquè vius en parella. La vida es pot refer de moltes maneres. No, jo li pregunto com està vostè. Bé, molt bé. Bé, ho dic perquè també és una cosa a saber, no? Algú que ens truca... Estic molt bé, vaig passar-ho molt malament, però el que jo vaig veient és la falta, la gran mancança que hi ha d'explicar amb aquests jovenets que ens pugen. Jo tinc nets petitons i no, em fa una mica de... No sé dir la paraula ara, però jo veig que no, que el jovent no el veig respetuós, no el veig amb aquests valors que haurien d'anar fent el nostre dia a dia. Mariluz, moltes gràcies per trucar-nos, gràcies per abocar més el testimoni personal que potser pròpiament opinió sobre l'enquesta, en aquest cas té
té més valor, sens dubte, i potser amb aquest punt de pessimisme del que diu la Mariluz, no? I el que s'ha dit també a la taula en algun moment, que mirem el present, no? I potser no trobem elements d'esperança del tot encoratjadors a considerar aquest com un problema en vies de resolució. Arriba el moment d'aprovar i suspendre i començarem per l'Anna Sallés. Anna. Jo aprovo la plataforma en defensa de l'Ebre que s'està mobilitzant i que al costat de les institucions de la Generalitat intentarà frenar un projecte. Jo no soc geògrafa, però que segons els tècnics, els experts diuen que és un autèntic disbarat. Un altre punt de conflicte entre el govern català i l'estat espanyol, en aquest cas. Juanjo. Jo aprovo a Miguel Cardenal per la seva abrandada defensa del Barcelona, però no ho faig per lo que ha dit, pel contingut de la seva carta, Estàs parlant de l'article publicat ahir al País del secretari d'Estat. d'Esports en defensa del Barcelona Futbol Club. Llavors, no ho faig pel contingut del que diu, sinó per l'empenta que s'ha de tenir per navegar contracorrent en allò on ho ha dit. Jo sí que sempre defenso la necessitat de dir en públic el mateix que diem en privat, doncs, bueno, ell ho ha dit i jo crec que mereix un reconeixement. Rafael. Jo avui aprovo el Carles Puyol. Sí, no he preguntat als culers de la taula com estàveu aquest matí, després de l'anunci d'ahir. I en canvi t'has escandalitzat molt que jo, que no sóc culer, aprovi el Carles Puyol. No m'he escandalitzat, me n'he alegrat. Però si posaves una cara, vols dir? M'he sorprès. No t'has equivocat. És que som així de generosos. No, perquè, escolta, a veure, no sé quin membre de la directiva del Barça ho deia en una entrevista, em sembla que era a Catalunya Ràdio, diu, escolta, els futbolistes no trien com entren en un club, et fitxen, tal, però tenen el privilegi de poder triar com marxen, molts d'ells. I aquest senyor, doncs, ha fet un exemple, quan tots ens queixem, aquests futbolistes que van darrere la pela, que després, que quan rendeixen bé pugen... No estic en condicions de rendir al nivell que jo vull, renuncio a 2 anys de contracte i ho fa d'una manera exemplar. D'una manera exemplar que també moltes vegades els reivindiquem. Per tant, jo crec que es mereix el reconeixement. I, a més, crec que seria de justícia, encara que no ho hagués fet, en el dia en què diu que deixarà la pràctica esportiva per la trajectòria que té i per lo que ha simbolitzat també aprovar-lo. I, per tant, escolta, un reconeixement absolut al que ha estat i a la manera en què ell ha decidit posar fi a la seva carrera esportiva. És el fair play periquito, se'n diu d'això. Rafael. Héctor. Jo, avui que hem parlat d'Europa, aprovo a l'autor d'aquest llibre, Luc van Middelaar, que ha escrit, el tinc en versió castellana, encara no hi ha la traducció catalana, en castellà és El paso hacia Europa, que ha escrit un llibre, un assaig fabulós sobre Europa, un relat filosòfic, institucional, històric, que ens ajuda a entendre molt bé on ens trobem, cap a on anem, i que em sembla del tot idoni de llegir en aquests mesos previs a les eleccions europees, una mica també perquè la ciutadania sapiguem què significa això de votar al Parlament Europeu i quin projecte europeu volem compartir. Deures per anar a votar en consciència, no? I ben informats. Fidel. Doncs jo aprovo una gent que es diu la Columna.cat, que són uns estudiants de periodisme de l'Autònoma, de la Facultat de Ciències de la Comunicació, que he descobert el seu mitjà, que és un mitjà digital, i que trobo que és una iniciativa molt lloable perquè, home, el gremi està fotut des del punt de vista de trobar sortides i ells el que han fet és dir, bueno, mentre no en trobem, muntem-ne una. I com que, per sort, tenim noves eines, com són les xarxes socials i internet, doncs, bueno, em sembla que és molt d'agrair que hi hagi gent jove amb empenta que munti un ciberdiari i, a més, amb continguts de qualitat. I que veus no en sobren mai. Per cert, Fidel, que el Fidel és company del periòdico, deixa'm preguntar si avui dimecres fareu concentració pel Marc. És l'última? Avui és la de benvinguda ja, perquè després de fer-la cada dimecres a les 5 de la tarda i llegir el comunicat i te'n vas amb el cor allà encongit, aquesta vegada és per... És que, a més, aquí es donen diverses circumstàncies, evidentment, el fet del segrest del Marc i dels que encara estan segrestats a Síria, de la brutalitat que representa estar 6 mesos allà, però és que, a més, estem davant d'un personatge que és un periodista de primera divisió. Jo tinc la sort de tenir-lo al davant. Sí, anava a dir, jo que he estat a la redacció del periòdico sé que seieu... Sí, davant. Davant. I és un tio collonut, és un periodista extraordinari, coneix, parla rus, parla àrab, s'informa, es documenta, ha estat en 1000 batalles, no és de cap de les maneres un imprudent, sinó que quan va als llocs ho estudia abans, té 1000 contactes. Una persona que quan baixa de l'avió, després de 6 mesos de segrest, el primer que diuen els companys del diari, perdoneu que us he fet ficar en un embolic,
És que és un tio... Vindrà ell avui en aquesta concentració? No ho crec, No ho crec, creus. perquè jo crec que ara ha de descansar i pair-ho tot, però vaja, sí, xapó. Però està bé. Sí, està bé. Aprovem també el Marc, Sí, home. El Marc l'hem aprovat, em sembla que el dilluns el va aprovar, crec que el Quim Nadal. Ja, per això no l'he provat avui, perquè ja I ahir donava va aprovar per... la redacció del periòdico el Rafael Vila San Juan, vull dir que des d'aquí té la nostra aprovació més que feta. Gràcies per acompanyar-nos un dia més en aquesta tertúlia. A 2 minuts per les 11 passem el relleu a l'Helena.